10:56 del matí, seguim en directe i en aquest punt del programa saludem el nostre convidat d'avui, el Jesús Tibau Llong. Lluís, gràcies, bon dia de nou. Hola, bon dia. Amb Jesús Tibau volem repassar, com cada any, les principals novetats literàries d'este Sant Jordi a les Terres de l'Ebre. Un Sant Jordi que enguany cau en diumenge, però això fa que el mateix dissabte, fins i tot en molts llocs divendres, ja es fan diferents activitats amb motiu de Sant Jordi. Serà més llarg. Serà un Sant Jordi més llarg, eh? Més llarg. Més llarg del que és habitualment. Per exemple, dissabte hi ha una trobada d'escriptors. Sí, enguany fem la trobada, que ja serà el quart any que es du a terme. Els 3 anteriors anys és una iniciativa de l'AMPA del Joaquim Bau, de l'Institut Joaquim Bau, i enguany ja no es fa el Joaquim Bau, però volem continuar, i a iniciativa del que era el president de l'AMPA, el Ricardo Gascón, va dir, escolta, continuem fent aquesta trobada, que és molt interessant, i la continuem fent al Forn de la Canonja, una mica impulsat pel col·lectiu dels dilluns, que ens trobem tots els primers dilluns de cada mes allà al Forn de la Canonja per parlar de cultura i d'aquests temes. I serà a les 9 del matí en un esmorzar, que estan convidats tota la gent de la cultura, escriptors, músics, pintors, qui vulgui afegir-s'hi. Ja en som una 50, per tant ja serem una bona colla. I al migdia també farem un dinar, i bé, es tracta de trobar-nos i estar junts, parlar, conèixer-nos i agafar forces. Cafeïna per a la literatura, no? Això serà dissabte al Fort de la Canonja, al costat de la Catedral de Tortosa, aquesta trobada d'escriptors, que és la quarta edició. La quarta edició, sí. La quarta edició. Anem sense més dilació a repassar les novetats que, com cada any, són moltes en l'àmbit local. Són moltes. Quan parles de llibres de Sant Jordi, a vegades sí que hi ha una infraestructura editorial que publica pensant en Sant Jordi, però jo penso que al final les novetats de Sant Jordi són els llibres que no van estar al Sant Jordi de l'any passat, una mica com a criteri. I bé, són moltes i anem començant. M'agrada començar per la poesia, per donar-li, jo penso, protagonisme a aquest gènere que és possiblement el més important. I comencem amb una autora que ens porta 2 novetats. Es tracta de Carme Cruelles, de la Ràpita, que ens porta dos novetats. Una es diu, un poemari que es diu Com fileres de formigues, que es tracta d'un seguit de versos, de lletres, que flueixen, ella explica, com insectes, una fila d'insectes que van trescant des dels Pirineus fins al delta de l'Ebre. Un llibre farcit de cites, de referents literaris de tots els temps, i bé, són versos que els podem anar seguint el seu traçat. I després també un altre poemari que es diu Delta, que és un poemari, jo penso que important, perquè ha guanyat el 50è Premi de Poesia Joan Teixidor d'Olot, i és un premi important, és un premi difícil de guanyar, perquè és un premi d'haikus, i jo sé que es presenten molta gent, moltíssima gent, desenes, no sé si deu arribar potser a un centenar de persones que es presenten en aquest premi, i per tant té molt mèrit que Carme Cruelles l'hagi guanyat, amb uns haikus, com és evident pel seu títol, ambientats al Delta, que és un espai que és idoni per a fer haikus. No és una autora molt coneguda. No, però havia publicat, crec, alguna cosa, és de la Ràpida, com dic, i bé, doncs jo me n'alegro que estigui una mica prement l'accelerador, perquè una mica hi ha autors que apareixen, desapareixen, hi ha autors més constants, i jo em penso que tenim molta matèria prima arreu del nostre territori. Interessant, com a mínim, la gent que no la coneix, a partir d'aquests 2 poemaris, sabrà més de la seva obra, evidentment. Més novetats. Després també 2 antologies que ja comencen a ser clàssiques, una que és la dels Poetes de l'Ebre, que és aquest col·lectiu que ja fa molts anys que cada any publica la seva antologia, poetes d'arreu de les Terres de l'Ebre, i que és jo penso que és una bona pedrera també d'autors que després han anat publicant en solitari. Per tant, és una bona també un col·lectiu que fa molta feina, i després també una altra antologia d'un altre col·lectiu que també fa un parell d'anys, i crec que aquest és el seu primer recull, que són els dels Poemes al vent. Tenim 2 col·lectius aquí que fan feina a cada poble, i que porten la poesia fent recitals sovint a tot arreu. Per tant, també és una bona feina que fan.
I després també un també llibre col·lectiu, que és publicat molt recentment, Mot i mirada, també de la Ràpita, que és una barreja de fotografia i poesia, fets tots per persones de la Ràpita. No els citaré, però en són molts, no sé si són 20 o 30 persones que han col·laborat. Per tant, hi ha molta gent, molts coneguts, com Josep Igual, per exemple, però, en fi, molta gent només a la Ràpita que es dedica, té l'ànsia d'escriure versos. Per tant, jo crec que és interessant, no? La poesia està viva. I després ja entrem a la novel·la, el gènere que normalment és el que atrau més l'atenció, i bé, la que segurament serà la número 1 ja de molts anys, i l'estimada Paquita, Francesca Liern, nou llibre, nova novel·la per Sant Jordi, i Negre estalzí. Francesca Liern en estat pur. La nova novel·la de la Francesca... Bé, és Francesca Liern. La gent que coneix Francesca Liern té molt clar de què anirà. És una novel·la amb personatges... Estem a la postguerra, fam, soledat... Personatge femení... Tenim un xiquet gitano, que està així abandonat i que un carreter una mica l'acull. I, en fi, bàsicament, personatges humils, personatges perdedors, una novel·la social, com sempre, la Francesca posant el dit una mica a la llaga, però sobretot és un cant a la vida i a la humanitat i a l'amor. Negre estalzí, com sempre, per als fans de Francesca Liern. Sempre interessant. Després, una autora que també s'està consagrant, Sílvia Mayans, Cendra, una autora que ja fa uns quants anys que està afincada a Arnes. Aquesta és la seva segona novel·la, és el seu tercer llibre, i és una novel·la Cendra en la qual recupera un personatge del seu anterior llibre, Cap llàgrima sobre la tomba. Es tracta de Severino Gil. És un llibre ambientat a l'any 1976, una època de transició, i és un personatge una mica desorientat, un personatge que li agrada embolicar-se la vida i si no se l'embolica ell sol, i que sempre es veu embolicat en afers en què té que fer alguna mena d'investigació, algun misteri. En aquest cas ella està embolicat en un incendi que hi ha al port. Tenim aquí personatges de guàrdies civils, tenim gent del camp, paisatges de la Terra Alta, de Tortosa. En fi, està catalogada com a gènere negre i està cridant l'atenció, perquè aquest gènere negre ambientat a les Terres de l'Ebre està cridant l'atenció arreu del país, perquè el gènere negre... Comencem a tenir algun exemple de novel·la negra ambientada a les Terres de l'Ebre. Sí, per tant, jo crec que jo penso el que marca els últims anys la literatura ebrenca, que fem de tot, que és el normal. De gènere. Exactament, de tot, fem de tot, per tant... La literatura ebrenca era un gènere per si mateixa i ara ja se fa literatura de gènere dins de la literatura ebrenca. Si mirem 30 o 40 anys enrere, trobem molts poetes i molt bons, però d'altres gèneres no en trobàvem tant, i ara doncs tenim de tot. Hi ha més Saba Nova i gent que ens ha vingut de Barcelona i d'altres llocs que s'han vingut a instal·lar aquí i que ja els considerem nostres. Després també una altra novel·la que també està cridant l'atenció, que es diu Sense cadàver, de Fàtima Llambric, de l'Ametlla, és periodista de TV3, i aquí fa un relat, és un gènere que a mi m'agrada molt, que és una barreja de periodisme i novel·la. És una investigació periodística, però que està escrita com una novel·la. I és un relat policial real d'un cas de doble assassinat que va ser molt conegut fa un temps, molt popular, el cas de Ramon Lasso, dels assassinats que va fer, i té la curiositat que va ser condemnat sense allò que es diu, que no apareix el cos del delicte, però, en fi, hi ha les proves, suposo, incriminatòries suficients per haver-lo considerat culpable. Un retrat, periodístic, per tant, amb la saviesa de qui sap escriure periodisme, però amb allò literari que et sap enganxar a la gent. Sense cadàver.
Una altra autora que també està afincada aquí, a les Terres de l'Ebre, a Horta, i que ja porta, si no m'equivoco, ja és el seu 5è llibre, si no recordo malament, Lola Salmerón, Flor del Desierto. També és una autora que té una línia molt clara i molt definida, literatura social sempre, en temes punyents, temes durs, i en aquest cas ambientat al Sàhara Occidental, d'aquests casos que són eterns i que moltes vegades el focus d'atenció mira cap a un altre lloc, en molts casos o sempre, i ens parla d'això, de la problemàtica de la dona i del Sàhara Occidental, la problemàtica que veiem, la famosa Marxa Verda, i els problemes que va portar, i, en fi, és un tema conflictiu etern, com aquell que diu, la Flor del Desierto. Després una altra novel·la, també una altra dona, Pilar Romera, li deien Lola, Pilar Romera, de Riba-roja, una autora que feia com a uns 20 anys o 25 que no publicava, va publicar un parell de llibres fa uns 20 anys, va guanyar el Premi de Narrativa Ribera d'Ebre i tenia un silenci llarg, i ara aquí ha vingut amb molta força, un llibre que es diu Li deien Lola, ambientat a finals del segle XIX i principis del segle XX, una novel·la històrica, si la volem dir que és històrica, però sobretot és una novel·la de grans personatges, i sobretot de la Lola, una dona de classe humil, que viu en un poble, tenim la família benestant que domina tot el poble, que abusa i que ella pateix tota classe de vexacions i que té que fugir, com ell que diu, per la porta del darrere del poble i anar-se'n a Barcelona, on una mica li canvia la vida. Tenim l'ambient de l'Ebre i l'ambient de la Barcelona, aquella Barcelona radical, explosiva, de principis del segle XX, que riu-te'n tu ara de com estava sacsejat llavors el país. Però sobretot és una novel·la de grans personatges i de grans dones. Crec que és un dels llibres per apuntar-se'l, no? Jo crec que sí, és un llibre molt interessant i que té una mica de tot. Per tant, pot agradar a molta gent diversa. Després tenim un altre autor d'Amposta, Rafael Duran, que ja havia escrit en algun llibre col·lectiu i ara ell és fotògraf, però també es dedica al món de la literatura. Pau, es diu la novel·la, i ell mateix ho defineix molt fàcilment. Ell ens diu que la novel·la parla de la vida, parla de l'amor. Hi ha una sèrie de personatges que busquen una mica les seves pors, les seves indecisions. Té un punt d'erotisme, aquí tenim una portada que ens recorda molt una famosa pel·lícula, i bé, és una novel·la interessant, aquest autor d'Amposta, que com veieu aquí publica gent de tot arreu. Per tant, això penso que és molt interessant. També una autora que ara ens ve des de la Sénia, que havia publicat en castellà, i ens publica aquesta novel·la que està cridant força l'atenció, Tots els colors del vent. Es tracta de diferents històries que ens condueixen a una de sola, històries que venen empeses pel vent. Són diverses històries que ens transmeten a una de sola, una novel·la d'odis que s'hereten i, en fi, una nova veu que s'afegeix ja a la col·lecció que tenim. Una altra novel·la també molt interessant, El guardià de les trufes. El guardià de les trufes de Félix Edo, és també un nou autor, és la seva primera novel·la, ell és del Maestrat, i és una novel·la, podríem dir, no sé si el podríem dir ètnica o podríem dir, una novel·la que jo crec que està agradant a molta gent, perquè ell el que ha volgut és reflectir la vida a les comarques dels ports, aquesta vida, aquest món que s'ha mort, aquest món dels masos, aquest món ric, aquest món de mil·lennis, i que en una generació ha desaparegut. Aquesta vida dels masos és un llibre de paisatges, d'olors, de tradicions, està ambientat a la postguerra, els maquis, etc. Però sobretot és una novel·la, si volem conèixer com era la vida d'aquests masos, com vivia la gent, el Maestrat i els ports, que és un paisatge molt potent i que dona grans personatges.
Després també hi ha un autor consagrat, tenim autors nous, autors consagrats, com és Albert Roig, que hem dit Albert Roig, un llibre que és una barreja de novel·la, de biografia, on ell ens narra aquest llibre Gos, que ens parla de la vida de Rilke, aquest poeta de Praga, que ell fa un retrat despullat, inèdit, tendre i alhora irònic. Tots els que hem llegit Albert Roig sabem que té un llenguatge molt peculiar i molt propi d'ell, molt característic. Molt bones crítiques ha tingut aquesta proposta. Albert Roig té, normalment té uns crítics molt bons i uns fidels seguidors, que és un d'aquests escriptors que ens va deixant perles cada X anys. Un autor ja, com dic, ja consagrat de fa molts anys. Després, ja per acabar el seguit de novel·les, per acabar l'última novel·la, la meva primera, també, aquí que ja n'hem parlat, El nostre pitjor enemic, la novel·la amb què vaig guanyar l'any passat el Premi Ribera d'Ebre, aquesta història d'un personatge anònim, perdedor, humil, senzill, que li encomanen la missió de traslladar un dictador d'un país que no concretem a una illa que tampoc concretem. El nostre pitjor enemic és una de les novetats de Cossetània. Esta setmana feies un acte conjunt amb els altres autors d'esta editorial que va anar força bé, no? A Tarragona, sí, cada any fan un dinar roda de premsa, que està molt bé. És una roda de premsa nutritiva que crea un ambient distès i agradable i on sempre presenta totes les novetats de l'any, com si diguéssim, perquè és un llibre del setembre, però que, en fi, és el seu primer Sant Jordi. Per tant, se l'ha de... Encara es pot regalar. Encara es viu. A veure, es pot regalar tirant-lo blanc. Vull dir, tirant-lo blanc se pot comprar per Sant Jordi, també. Per tant, els llibres no caduquen. Estan poc temps als taulells de novetats, però els llibres no caduquen mai, I ja per a fer de pont, enguany jo també tinc El cor dividit i saltant ja de la novel·la... Vam parlar fa uns dies. Sí, és aquest llibre que, no sé, jo estic molt content. És La vida darrere l'aparador, és un viatge, és un llibre de viatges. Després de reflexionar-hi, el defineixo així. L'únic que és un llibre de viatges sense sortir de Tortosa, i on cada aturada és un comerç diferent, on xafardejo, escolto converses de clients, miro productes, anuncis, eslògans, i tot me suggereix, bàsicament, la vida. Comerç de proximitat, i per tant, allí dins dels comerços de proximitat passen coses de proximitat. Hi ha vida humana i sensible dins dels comerços. Una altra recomanació per a este Sant Jordi, i tant que sí. Molt bé. Seguim també en la literatura de realitat, que a mi cada vegada m'agrada més, i després hi ha un dels meus escriptors preferits, Josep Igual, que ens fa aquest pont entre Benicarló i la Ràpita, L'Incert Alberg, un dietari on ell narra tot un any, i és, en fi, Josep Igual. Josep Igual és Josep Igual. O sigui, hi ha escriptors que, així com la Francesca Lear, sabem perfectament com escriu, i Igual també. Incisiu, quirúrgic, intel·ligent, i, en fi, és un llibre també molt humà, molt sensible. En fi, per mi és un dels meus llibres preferits. A més, va coincidir aquell any amb la mort del seu pare, per tant, hi ha moments també molt emotius, amb el seu estil, i, en fi, ell ens parla, a part de totes les vivències que té, sovint de coses petites, de fumar-se una cigarreta o de prendre's un cafè, i sempre ambientat amb els seus gustos musicals i literaris que condimenten aquestes petites perles, que és cada un dels dietaris. Molt interessant, sempre. Sempre, molt. És una aposta segura per a la gent que li agrada. I després hi ha un llibre que, clar, no és una novetat, però sí que és un llibre que s'ha editat recentment a la Universitat de Barcelona. L'altre dia el vaig veure a la llibreria, sí. I jo crec que és un llibre que ens serveix per a dues coses, per reivindicar una figura de Tortosa i les Terres de l'Ebre molt potent del segle XX, com és Ricard Salvat, a través del primer volum dels seus diaris. Els seus diaris, jo els recomano molt, en general, els diaris, els dietaris, la gent encara no té molt costum, però, en fi, a través d'aquest diari coneixerem la seva personalitat potent, les múltiples activitats que du a terme
i, per tant, interessant per a conèixer aquell moment històric i també per a conèixer la seva visió del món artístic. Per tant, una reivindicació d'aquesta figura, Ricard Salvat. Després ja passem als reculls de contes, que enguany no tinc constància, ja demano disculpes si me n'ha escapat alguna, perquè és difícil, perquè són moltes les novetats que hi ha al llarg d'un any, i aquest és un recull de contes d'Àngel Martí, és un d'aquests autors que ha anat publicant també en els llibres col·lectius de poetes de l'Ebre, ha publicat també algun poemari en solitari, i aquí ens ve amb un recull de relats. Són 16 reculls, on de forma senzilla, intimista i de fàcil lectura es parla de mons desconeguts, complexos, convulsius, i són viatges, relats una mica fantàstics, són contes, els típics contes, que sempre tenen una porta oberta a la màgia, per tant també una veu que va creixent, que es va fent gran també i que ens ve des de l'Ametlla. Per tant, un altre llibre interessant. Després ja arribem també a la zona infantil, que té també una bona quantitat d'autors. Aquí tenim Salaiarquis, El coll del mort de Gandesa, també d'un autor que ja comença bastant prolífic, de Gandesa, fincat a Tortosa, Marc Jornet, que treballa a la biblioteca, de Roquetes, i a més un gran lector de contes. Explicador de contes. Explicador de contes, home de teatre també, perquè està involucrat amb la farsa que fan a Gandesa, per tant és una persona molt interessant i dinàmica. Marc Jornet, amb il·lustracions d'Àngel Cid, i ens explica la història d'un jove íber que viu a l'antiga Tivissa i que se'n va viure a Gandesa fa 2.200 anys, i a través d'aquest conte podem valorar com era l'època, i d'una forma amena, divertida, i amb l'excusa que li ensenyem als nostres xiquets també aprenem alguna cosa nosaltres. És un llibre que també està tenint molta bona recepció, que és el Gripau Estanislau, de Montse Boldú, que també l'any passat va publicar un poemari, Clara Codina i Susana Bacardí. Es tracta de poemes, és un llibre per a llegir, també per a mirar, molt ben il·lustrat. Són 15 poemes d'animals, il·lustrats de forma original, delicada i expressiva, i que de forma lúdica i poètica ens ensenyen sobretot a gaudir de la poesia, també, per als xiquets i també per als grans. També està la versió, a més, en anglès. Una altra autora que també s'està consagrant molt, Cinta Arassa, Mama, vull que siguis com un elefant, una autora que ja té una trajectòria... L'autora de Les fades són calbes. Exacte, Les fades són calbes, que ja no sé si l'any passat estava o no estava, perquè ja no ho recordo, una autora que està agafant molta força, una autora, i aquí en aquest llibre, el protagonista és un xiquet que es diu Ferran, que veu a la seva mare atabalada i, en fi, li diu que vol aprendre com és la vida dels elefants. Descobriu i gaudiu de les històries de la Cinta Arassa i amb il·lustracions de Marta Montanyà. Una altra autora que també està fent una col·lecció important de llibres infantils, Núria Ibáñez, que té una col·lecció on dos xiquets, dos nois, Bàrbara i Jaume, ens van coneixent, ens van ensenyant diversos pobles, sobretot del Montsià, del Delta, i en aquest cas, per Carnaval, Farina i Coca amb sal, evidentment tothom sap a quin poble està ambientat aquest conte. És una forma d'aprendre les tradicions, d'explicar les tradicions dels nostres pobles, als nostres fills, i també per a recordar-les nosaltres. Jo penso que hem d'aprendre les tradicions i conèixer els nostres pobles amb els nostres fills. I també Moniato, el nou conte Moniato, no sé ja quants en porten molts, i tenen un bon exèrcit de fans, el Pallasso Moniato, i amb aquests llibres que fan les germanes Besolí, i amb aquest protagonisme tan simpàtic que és aquest xiquet Moniato, en aquest cas Moniato i la Cucafera, que cada any ens presenten llibres, també la seva edició en anglès. I bé, tenim molts més llibres, tenim més imatges de més llibres, perquè això... Jo m'he volgut centrar sobretot en el tema que és literari, perquè, clar, la quantitat de llibres que hi ha històrics, socials, d'assaig, són molts, però, a veure, un llibre que és
poesia, no? I que ja és Vicent Pellicer és un fixe ja de fa molts anys, Vicent Pellicer, un llibre fantàstic. També al programa i que fa poc també l'has tingut al Tenir un racó. Exacte, Terres de l'Ebre i Matarranya, encisadores, una paraula molt de Vicent Pellicer, i de les seves fotos, un llibre, en fi, que és una preciositat de llibre, de fotografies. Molt regalable. Sí, per Sant Jordi és ideal per a regalar i per a autoregalar-se. I, en fi, entre els llibres que també hi ha, doncs bé, Núria Benasang, que enguany ha publicat 2 llibres ambientats en la figura de Francesc Mestre i Noé, la seva biografia i sobre l'estímul associatiu que va empènyer aquest home, diríem, de la Renaixença catalana des d'aquí Tortosa. Molt interessant també. Exactament. I molts més llibres que ja... Ara jo recordava que Cari Ariño també ens ha publicat recentment, de Maella, és de Maella, un llibre que es diu La roda de l'oblit, i aquí hi ha una novetat també que jo penso que és important, molt important. Gerard Vergés... És una reedició, de fet. És una reedició, un llibre que estava, jo crec, esgotat, els seus famosos, perquè Gerard Vergés, famós poeta, què hem de dir de Gerard Vergés, Sant Jordi serà l'aniversari sempre de la seva mort, i aquí, bé, la famosa traducció dels sonets de Shakespeare, un llibre, doncs, en fi, un llibre que és de sempre, no és novetat de Sant Jordi, possiblement la millor traducció dels sonets de Shakespeare al català que s'ha fet, i jo penso que és una bona manera de recordar a Gerard Vergés, si és que mai l'hem oblidat, que no l'oblidem. Amb una edició i epíleg de Sam Abrams, també un autor molt important. Un altre llibre infantil, també una nova autora que s'afegeix, Noemí Molinero, amb aquest llibre de La vella desperta, en què a través d'aquest personatge, aquesta princeseta, aprendrem diversos oficis tradicionals. I més que n'hi ha, eh? Segur que n'hi ha molts més, segur que ens hem deixat algun, demanem disculpes per endavant, perquè és impossible abastar-ho tot, és molt complicat, sobretot aquests d'història local i social que ens donaria per a fer segurament un altre programa. Com se presenta a Sant Jordi Bé, com sempre, amb il·lusió, amb il·lusió que no falti, picant pedra, estant al carrer i deixant que els lectors s'atancin a nosaltres i estarem, com sempre, aquí a Tortosa i a totes les poblacions. Hi haurà parades de flors i de roses i d'altres coses també, però sobretot de flors i de roses. Com dèiem, dissabte i diumenge, no? Sí, enguany per duplicat. Hi ha una mica de por, per si Sant Jordi en diumenge pot punxar. Jo crec absolutament que no. Jo estic absolutament convençut que la gent té molt clar que per Sant Jordi sortirà al carrer a comprar llibres i roses i a passejar i a riure, perquè és un dia que la gent està contenta. I bé, doncs, que dissabte també farem alguna cosa. Doncs bé, dissabte també. Hem d'aprofitar.